El Garraf podria ser autosuficient energèticament amb la instal·lació de plaques fotovoltaiques a terrenys amb baix impacte al territori, sumant-hi l'energia que generen les plaques solars situades en cobertes. A partir d'un estudi cartogràfic de la Diputació de Barcelona, s'ha analitzat la capacitat de la comarca per instal·lar plaques en tipologies de terrenys diferents, segons l'impacte que generarien en cadascun. Segons les conclusions d'aquest treball, el potencial del Garraf donaria l'oportunitat a la comarca d'autoabastir-se amb energia verda. La pedrera del Coll d'en Ferran seria un terreny òptim per la instal·lació de plaques fotovoltaiques per produir energia en terra amb un baix impacte ambiental. De fet, el Garraf té prop de 200 hectàrees de sol amb aquestes característiques per produir electricitat fotovoltaica que, sumada a l'energia que generen les plaques instal·lades en cobertes, sumaria més del 100% del consum de la comarca del Garraf. Gràcies a un visor cartogràfic de la Diputació de Barcelona que analitza el potencial del sòl de les comarques per poder instal·lar-hi plaques fotovoltaiques segons les seves característiques, s'ha pogut comprovar que el Garraf podria produir l'energia suficient per autoabastir-se només amb energia renovable provenient de la llum solar i sense perjudicar el terreny. El visor cartogràfic diferencia els tipus de terreny segons la seva idoneïtat per instal·lar-hi les plaques. Els espais antropitzats, aquells que han quedat degradats per l'activitat humana, com és el cas de la pedrera, són els més òptims. També ho són les àrees urbanes sense edificacions i els sòls urbanitzables no desenvolupats, com és el cas d'aquest terreny de Cubelles situat al costat del peatge de la C32. El Garraf té una sèrie de sòls antropitzats d'idoneïtat alta i mitja que permeten permeten produir molta energia, però no és el 100% del consum elèctric. Sí que és veritat que si combines això amb el potencial de cobertes, que també el visor també l'ensenya, sí que passeu del 100% del consum elèctric, més del 100% el podríeu ja produir amb energia fotovoltaica. El mapa incorpora també propostes per protegir superfícies agrícoles, incloent una categoria anomenada d'idoneïtat baixa per a aquells terrenys d'usos rurals. De fet, aquests espais ocupen 3/4 parts de l'estudi que les comptabilitza, però les situa en la darrera posició on s'haurien d'instal·lar les plaques. És una comarca que té el massís del Garraf, té la part d'Olivella. Clar, té moltes zones que no són aptes per fotovoltaica, per pendents, per protecció, el parc natural del Garraf, i després dedueixo, perquè no els conec molt en detall, però dedueixo que deveu tenir una part també de vinyes, que deuen ser d'EO Penedès. Vull dir, clar, queden pocs espais i dels agrícoles, els que tenen valor els hem deixat i ja ha anat així, però entre cometes no passa res, perquè del part de punt de vista de transició energètica teniu potencial en sòl i també teniu potencial en coberta, o sigui, aneu més del 100%, el Garraf va més del 100% que es podria produir del consum elèctric que té en l'actualitat. La idea és, que sempre diem, és en fotovoltaica començar la casa per la teulada. Comencem primer amb cobertes i després, si hem d'anar a terrenys, fem antropitzats i fem els que són d'idoneïtat alta i mitja i deixem els de baixa com a última opció. S'estima que les instal·lacions fotovoltaiques sobre terreny al Garraf, amb baix impacte al territori, poden produir 207 gigawatts, gairebé el total del consum del Garraf, que sumat a les instal·lacions en coberta superaria el consum total de la comarca. Una dada que posa damunt de la taula l'oportunitat del Garraf de transformar-se en una comarca energèticament autosuficient a partir d'energia fotovoltaica amb un baix impacte al territori.